Ser, ésser. Present d'indicatiu. Soc, soc, soc. Exemple: jo soc la Marta. Ets, ets, ets. Exemple: tu ets l'Oriol? És, és, és. Exemple: ell és el Dídac. Ella és la Maria. Som, som, som. Exemple: nosaltres som l'Anna i el Pau. Sou, sou, sou. Exemple: vosaltres sou l'Anna i l'Oriol. Són, són, són. Exemple: ells són l'Enric i el Pau. Elles són la Maria i l'Anna. Fins aviat!